Homes i dones lluitant per una cosa
mossa molt justa i molt valenta en contra dels patrons. Imagina que en alguns supermercats ja han abaixat els preus. Ai, ho fe molt bé, Antònia, però què li penses contar el teu home? La història del carro cupó? És de veres, no se la creurà, veritat. Doncs crec que no. Sí, és un poquet forta. Per acabar-ho d'adobar, avui m'ha gastat els pocs diners que em quedaven per a pagar la llum i el gas. I del lloguer ja ni me'n preocupe. En dec 4 mesos. I jo ja fa 5 que no em pague. I a més, no has de fer la compra, com tu. Sasha, El què? carn preparada per a gossos i gats? Aliment complet, equilibrat i natural per a gossos exigents? Però per què l'has agafat? Ai, no sé. Segur que les preses és la primera volta que... La primera cosa que he vist. I això? Què és? Gra selecte per a canaris. Encara com no ho he pagat, si no, m'agrada un algo. I això? Caps de conills congelats. Però no voldràs que m'emporti això? No, dona, si això és una cosa molt delicada, tu és que no entens. Em portes algo més corrent, no sé, arròs, sucre... Això, que com el teu home treballa de nit, ara tens temps per amagar-ho. Però i si a la policia li pega per anar buscant casa per casa, què? Sí, home, però si anem tot el barri comprant. Si comencen ara a registrar, arriba Nadal i encara estan ahí. No han acabat. I què li dic al amo Lluís? No és menjar mig portatges, em mata. El meu no em mata perquè ho proveeix la llei, però ja estic farta de les següents bobaes. Que si hem de ser pobrets per honraders, que si el bon nom de la família estaria per terra, que si... Jo vull portar la cara ben alta, I vinga a martiritzar-me. Fotre el meu marit! Vés-te i corre, vés-te! No m'ajudes, que com m'agaré jo. Tu vés-te! Mira que m'amaga això, no? Corre! Porta't al home, que hauràs de menjar. Que estoy. Home, Hola, Maca. Hola, Joan. Bueno, Antònia, ja parlem, Adéu. Adéu, records al Lluís. Què li passa, Maria? Què li passa de què? La trobo molt entunflada per davant. I què és la primera volta que veus una dona casada en panxa? Vols dir que està embarassada? I què vols que li passe? Home, no sé, és que la vaig veure diumenge passat i no em va aparèixer... I tu què saps de dones? Que aquí al cap ja ha passat més d'una setmana i en aquestes coses ja se sap. Escolta, el seu marit no m'ha dit res, I algunes coses no vegis dir-se-les a la gent. Què dius? Que no li havegis dit que la seva dona està embarassada? És que ara tindre un fill és una vergonya o què? Però com te ho ha de dir si és possible que ell encara no ho sàpiga? Com que encara no ho sap? Està clar que ella no li haurà volgut dir. Però per què? Ai, i sempre està que encara és massa prompte i que en això de la crisi, si es queda embarassada ara, la despenjaran del treball. Per això li feia prendre la píndola. I si li feia prendre la píndola, com és que s'ha quedat embarassada? Potser no li ha fet efecte. I si no li ha fet efecte, ella quina culpa té? Potser no li ha fet efecte perquè ella no se la prenia. I clar, si una dona no es pren la píndola és molt probable que no li faci efecte. Ai, mira, Marga és molt catòlica, saps? I en això que diu el papa de que prendre la píndola és pecat mortal... Però... Ja n'hi ha prou. La píndola no li fa efecte perquè no se la pren. El papa pel mig. Ella amb una panxa de 9 mesos i l'home en la figuera. Però com ho havia de saber si ella s'envenava? Ja està, no volia dir-te-ho, però ja t'ho vull dir. Com que ella s'envenava? Sí, s'ajustava ben fort en moltes venes. Justament avui jo l'he dit, però Marga, filla,
ja tu estàs boja. És que vols perdre el xiquet, l'asfixiaràs, desenvelat de seguida. Quina importància té el treball? El xiquet és el xiquet. FB. Molt bé, Antònia, sí, molt bé. De manera que s'ha desenvelat ja la panxa a l'aire. Però jo l'he dit, mira, si el teu Lluís es pica pesat, dir-li que vinga així, que el meu Joan li dirà 4 coses ben dites. FB. Molt bé, Antònia, sí, molt bé. Segur? Que sí, dona, que sí, Antònia. Ai, Joan, a tu et passa alguna cosa amb mi. Què te fico? No em passa res amb tu, és per la fàbrica. Què ha passat? Pues que avui al migdia 4 o 5 baralladors s'han ficat al mar gresca amb el menjar. Que si era una merda, que si donava asco. I segur que estava boníssim menjar. Clar que no, donava asco. Però no calia que es posaren tots d'aquella forma. Com que tots? Has dit que només eren 4 o 5? Sí, al principi. Però després han vingut uns altres, han dinat i se n'han anat sense pagar. Com bé, Com que està bé? vull dir que només no eren sols 3 o 4. Ah, sí, està bé. Fins els del comitè d'empresa, que haurien de donar exemple i no unir-se als extremistes. Només caldria. I encara hi ha més. Resulta que quan tornava cap a casa he parat en un supermercat i he vist que així un fum de dones carregades amb bolses i cridant. Que se n'havien anat sense pagar el preu que pertocava. Què et pareix? I estan bé, Com que elles també? Vull dir que han fet com els de la fàbrica. Ah, sí, elles també. I fins tot diuen que han arribat a maltractar l'encarregat. Quin encarregat? El de la fàbrica o el del supermercat? Els dos. Una barbaritat, no m'ho puc creure. Ni jo. Això és per el xoc als patrons. Clar, després ens acusen de furtar i ens diuen ja. Però i això que té que veure? No eren les dones les que s'emportaven el menjar furtat? Sí, però després a casa els seus homes encara els diran que han fet bé, en lloc de perseguir-les abossades per tota la casa. Perquè t'avise, Antònia, si arriba a sospitar que has furtat alguna cosa del supermercat o que has pagat menys, encara que siga una llanda d'anxoves, jo... Tu me la fas engolir, en claueta i tot, ja ho sé, Joan. Pitjor, Faig la maleta i em vaig de casa. No, millor. Primer, et mate i després demana el divorci. Divorci? O sigui que per això vols la democràcia, no? El divorci. Mira, per mi ja te'n pots anar, però no has vingut, sense divorci ni res. Home, però Joan, però com pots pensar que jo... Mira, jo abans de furtar menjar o comprar algo per un preu que no toca, em deixa morir de fam. Això vull jo. Parlant de menjar, què n'hi ha per sota? Amb tot això de la fàbrica, avui quasi no he pegat molt. Bueno, lo poc que puc comprar, Això. Què és? Que no saps llegir. Carn preparada per al seu millor amic, per a gats i gossos. És boníssima. Està enriquida amb proteïnes. Segur que és boníssima per als gossos. No hi havia altra cosa. Bé, menja-te-la tu, si tant t'agrada, Només m'estime un gos de llet sense sucre. Sense sucre i sense llet, perquè no n'hi ha. Com que no n'hi ha? Què no t'has enterat? Este matí, en arribar el camió de la llet, s'escampa la veu de que havien tornat a pujar el preu. Els extremistes han pujat i han començat a repartir-la a mig preu. I voldries tu que jo comprara llet mig furtada? Ho hauries fet tu? Te l'hauries beguda? No, deixi'm. No beuré llet. No n'hi ha una altra cosa? Puc fer-te una sopeta. Oh, perfecte.
Llavors selectes per a canaris? Són boníssimes per a la diabetis. Però si jo no sóc diabètic. Quina culpa tinc jo de que tu encara no sigues diabètic? A més, no hi havia altra cosa, era més barat que l'arròs. Escolta, que n'hi ha prou. Primer em tractes com un gos i ara com un canari. Però s'està boníssima ignorant. Em parla de ribats, em fa una tots els dies per al seu fill. I diu que és boníssima. El secret està fer-lo en caps de bonís congelats. Boníssim. Sí, molt bé, està tot més clar que l'aigua, Au, me'n vaig. A on vas? No vols que vaig? A qualsevol bar. En quins diners? Tens raó, dónes diners. Quins diners? Home, no crec que te'ls hagis gastat tots ja. No, però et recorde que demà hem de pagar el gas i la llum i el internet. O no voldràs que mos tiren de casa, mos tallen la llum, mos tallen el gas. No, això no. Així va, Res te vas. Però tranquil, tu senta't, jo de seguida torne. On vas? A casa de Marga, que justament avui ja ha anat a comprar i demanaré alguna coseta. Però tu tranquil, Vine, senta't, posa't la tele i tranquil, que ara aparegarà algun ministre. I això que en temps de crisi mos hem d'ajudar tots. Els pobrets, els rics, que mos hem d'ajustar el cinturó i que hi ha que tindre confiança en el govern i en la televisió. Tu tinc confiança, que jo els diré. Sense caps de conill, Tranquil, procuraré portar-te les potetes. Molt graciosa, amb la fam que tinc. S'obrirà. Un menjar exquisit per al seu millor amic. No fa mala olor. Fa una oloreta com a melmelada de mores amb vinagre. Sí, com si fueran ronyons salxers. I si li posara unes gotetes de llima, per si de cas la radioactivitat? Què és tot això? Sí, ja ho veig, la policia. Quantes furgonetes? Quina barbaritat. Què dius? Què dius del supermercat? Sí, en el del barri? Qui? 1000 dones? Com que totes? No, la meua segur que no. Ella és incapaç de fer una cosa així. Si ho saberes. Primer em posa caps de conill per sopar. Sí, congelats. I a més, avui no he eixit de casa tot el dia, perquè ha hagut de desenvenar una amiga. Perquè el seu home no volia que es quedara embarassada. Però ella ha fet cas al papa i la píndola no li ha fet res. Clar, en una setmana s'enfla moltíssim. No t'ho pots ni imaginar. Què dius? Que no entens res? Però si està claríssim, mira. Escolta, això és un autèntic assalt, Vols dir que són capaços d'anar casa per casa? Si arriben a entrar així, veuràs. Això és una verdadera provocació. No sé què s'han pensat. Qui és? La policia. La policia? I què volen? Inspecció en totes les cases. Així està l'ordre municipal. I es pot saber què busquen? Escolta, no es faci el desmenjat. Busquem les coses que han furtat este matí al supermercat del barri. I venen a buscar-les així, a ma casa, no? Això és acusar-me de lladre. I a mi, què em diu? Jo només sóc un manat i em limita a complir les ordres. Molt bé, passa. Però que conste que tot això és una verdadera provocació. Ens fan morir de fam i damunt se'n riuen. Però què diu? Què dic? Que no tenim ni per menjar i damunt. Vinga, home, mire què tinc per sopar. Un menjar exquisit per al seu millor amic. Oloré. I vostè s'ho menja? Sap per què? Perquè tot costa un ull de la cara. O millor dit, un cap de conill.
Vols que li faci una sopeta? Hi ha una que rica. No, gràcies, no menja mai estant de servici. No. La veritat és que em fa llàstima. Mire, jo el comprenc, i comprenc que les dones que han assaltat el supermercat del barri tenen raó. Però, què dir? Vostè què creu? Que a mi m'agrada anar casa per casa molestant el veïnat? Home, vostè és policia, no? Vull dir, vostè, com diu el partit, vostè també és el fills del poble. O tot això és una comèdia? De comèdia res, si de cas una que era pitjor que un patró o la policia. Vostè cagarà fer. No, sí que és difícil, sí. De manera que no ha pogut triar. No haver pogut emigrar o ordenar els carrers. Tindria més dignitat que ara. Vostè és dels que sempre tenen una excusa a punt per a no comprometre, veritat? Sap què pot passar demà? No. Jo li ho diré. Que vindrà a dissoldre una manifestació o a repartir hòsties contra qualsevol. Sí, i sap què li poden dir demà? Li poden dir que uns policies s'han negat a repartir bala pel compte dels patrons. O que se n'han passat a l'altre bàndol, eh? El món canvia. I molt. Adeu i que li faça bon profit. Espere. No pensarà anar-se'n sense fer la inspecció. M'ofendria. Mire bé dins l'armari o darrere del sofà. Què vol que em trobe? Un pot de cola per a empaperar la casa? No, gràcies. Adeu i que li faça bon profit. Policia d'extrema esquerra. S'han de sentir les coses? Abans me'ls trobava fanfarrons, sàdics, feixistes, però així és on han arribat a parar els d'extrema esquerra, a la policia. Però a mi no m'enganya. Si arriba a caure i li doni la raó, segur que m'haguera agafat pel coll i m'haguera dit «Alto, terrorista, queda detingut!» Què s'haurà pensat? Que no tinc un dit de cervell o què? Han vingut així? Sí. La policia? És que no saps que inspeccionen casa per casa? Sí, ja ho sé. Han detingut els de baix i els del tercer. S'han emportat tot el menjar que han trobat. Que els escarmenti, S'ho tremen tu. Però és que també s'han emportat menjar que havien comprat normalment. Això passa sempre, Antònia. Quan algú se passa d'espavilat, sempre ho paguen justos per pecat. Encara que això és un dir, perquè han vingut així. Han vingut així? Clar, i jo els he dit, busque bé dins l'armari o darrere del sofà. I què han trobat? I què vols que tu? No sé, però és que a voltes penses que no tens res a casa i I què? que t'ho fiquen ells per a comprometre. L'altre dia, al fill de la Rosa, anàvem a sa casa a fer unes preguntes. Estaven ahí, nyas, li posaren 1 quilo de pamflets i una pistola darrere del sofà. De manera que quan entren a ta casa et posen sucre i farina darrere del sofà. Home, això darrere del sofà és un dir. Clar que és un dir, però potser tingues raó. Ho miraré. No, ja ho miré jo, que fregas per ahí. Mira, ahí està Marga. On? Trae-me la porta. Búscala. Saiga, què passa? Què passa, dona? Així no n'hi ha res, Saiga, però què tens? Què plors? La pobra. Quan estàvem a sa casa, ha vist entrar un fum de policies i s'han portat una impressió. Imagina't, un d'ells volia palpar-li la panxa. Què? Això per què? Perquè es pensava que en lloc d'una criatura portava arròs i farina. Quin cabró! Jo li dic que vinguera així a casa. FB. Molt bé, Antònia, sí, molt bé. Ajuda-la a llevar-se-la bé. No, gràcies. Què, dona? Com si estigueres a ta casa. No vol, i si té fred? Si així dins fa calor. Però per a les embarassades sempre fa fred. Jo crec que té febre i tot. Què està malalta? Clar, pa de part. Què? Ja? Tan pronte? Com que tan pront? No fa ni una hora que t'has enterat que està embarassada i ara dius que pronte. Home, no sé, em pareix una miqueta, com t'ho diria, prematur? Prematur? Què sabràs tu de prematurs?
escolta, si està embarassada, caldria cridar un metge o demanar una ambulància. Una ambulància? Quines idees, fill meu? És que no saps que per als de la Seguretat Social hem de cridar per a reservar llit com a mínim un mes abans. Que no l'han reservat abans. Molt bé, no? Ho ha de fer tot ella, tots les dones, no? Quedar-nos embarassades, parir i reservar el llit. I per què no ho ha fet el seu home? Però com ho hauria de fer si encara no ho sap? Què hauria de fer? Imaginar-s'ho? Els homes! Que asco! Quina excusa! Sempre tan còmodes. Aneu a treballar, vos porteu el sobre en la nòmina i ara, afanyat, vos feu l'amor perquè desfogar-vos és sagrat i després, ara, quina sorpresa, prendre la píndola. No importa si la pobra és una catòlica per ben, per la nit somia, que el papa li diu en alemany. Això és pecat mortal. A poc, Antònia, anem a veure. Quant de temps fa que Marga està embarassada? Ja trobo, però i a tu què t'importa? És que només fa 6 mesos que són casats. I què? No han pogut citar-se abans? Tu també eres més catòlic que el papa. Sí, és que el seu home em va dir que la primera vegada que ho fèrem ja eren casats. Ai, que el meu Lluís és capaç d'anar contant en altres activitats per ahir, ai, senyor, el meu Lluís! Tants coses tan íntimes, el primer que passa pel carrer. No sóc el primer que passa, sóc el seu millor amic. Em demana consell perquè sóc major i tinc més experiència. Ja, hem de sentir unes coses. Sí és. L'autoritat, obliguen! Ai, senyor, ho sabia! A una altra vegada vostè? Com diu? No, vostè, perdoni, l'havia pres endavant. Endavant qui? L'inspector de policia. Segurament era d'un altre cos. Sí, a més, no podia dir. Què vol? He de fer una inspecció ocular. Abans els seus amics... És igual, jo la tornaré a fer. Va. No es fia ni per això no siga cosa que fem trampes, eh? Després vindran els d'aduanes, els de l'infanteria, els de la marina, els... Escolta, no es passa graciós. Lleves de debat i deixa'm treballar. Molt bé, a treballar, tots a treballar. Tu, 8 hores a la cadena de muntatge, els altres 8 hores a la fàbrica. I vosaltres heu de controlar que siguem sensats, que paguem els preus que pertoquen. Però veritat que no controlen, que els patrons no mos exploten a les hores extres, o no respecten els contractes, o no mos tiren al carrer. Veritat que no? Escolta, Antònia, no digues això, que l'home tampoc ho fa per gust, Digue-li-ho a la meva dona, digue-li-ho, que vostès també estan farts d'anar a tom de xulet per compte dels patrons, arriba i avall, com gossos, a teatrar, a saltar, com si foren uns gossos guardians. Escolta, què és això de gossos guardians? Sí, dic que vostès no sou fills del poble, sinó gossos guardians. Està detingut! Però penses que insults a un oficial públic? Insults? Això no ho he dit jo. No, qui ho ha dit? Jasper? No, això ho ha dit abans l'amic seu de la policia. Ha dit que se senten vostès com a gossos guardians, com a esbirros dels patrons. Si els de la policia se senten gossos guardians, ja s'apanyaran ells. Però alerta amb les comparacions, queda advertit. Sí que estan separats, aquests cossos separats. Deixat fora. Què li passa? La pobra que va de part. Prematur, de 5 mesos. Fa un moment ha tingut una crisi perquè un policia volia palpar-li la panxa. Palpa-li la panxa. I què et pareix? Tocar per a creure's, per a veure si en compte d'un xiquet duia macarrons i arròs. Clar, com és una obrera, que no és ni la princesa de Lídia ni la Presley, se pot tocar, que no n'hi ha perill. Vol tocar? Surt la mà, toque. M'està provocant, sap? Què estàs passant, Joan? Han avisat a una ambulància? Una ambulància. No podem deixar a esta pobra dona que muega així. Té raó, ja t'ho he dit, Antònia, n'hi havia que cridar una ambulància.
Jo ja t'he dit que sense reservar un mes abans llit no l'agafen en cap hospital. Ahí està l'ambulància que hem demanat per a una dona que s'havia ficat malalta. Vinga, ajudeu-me a posar-la. No es moleste. No voy a ir al hospital. Ja lo sé, no vol anar. Vull veure el meu home. Vol veure el seu home, que no està així perquè treballa de nit. Sense el seu home no donem el consentiment i no assumim la I responsabilitat. volen assumir la responsabilitat de deixar que muiga així. I a l'hospital no morirà. Però a l'hospital és diferent. A l'hospital seria negligència mèdica. Sí, soc prematura. És evident que vostès desconeixen els avanços ginecològics, veritat? És que no saben com estem d'avançats, precisament així, en Espanya, en el control ginecològic. Si ja som europeus. Fa uns mesos, quan estava de servei, vaig tindre el plaer de veure un trasplantament. Un trasplantament de què? De prematur. Trauen el xiquet de 5 mesos del ventre de la dona que no el pot tindre i el claven al ventre de la panxa d'una dona que sí. És com una cesària. L'emplanten amb placenta i tot i el tiren cap a dins i després tornen a cosir. I de categoria als 4 mesos, xiquet al món. Per a mi què fan fer? No és de veres, jo també ho he llegit. És increïble. Un xiquet que naix 2 voltes, en 2 mares. No, jo no dono el meu consentiment. No dona el seu consentiment. Jo dono el meu consentiment, no vull problemes per falta d'assistència. Però, escolta, això és un abús. Primer ens amenacen, després ens regiren la casa. I ara mos volen posar a parir on vostès vulguen. No, ja que no ens deixa viure, deixen morir on vulguen. No, senyora, no poden morir on vulguin. Clar, hem de morir on diga la llei. També els comentaris, queda advertit. I què si faig comentaris? Ja, Joan, estàs passant-te de la ratlla. Ai. Però vols dir-me com pot sobreviure un xiquet de 5 mesos? Demana que puig en la llitera. No, baixarà pel seu propi peu. Sí. Vinga. No, que em cau tot! Per favor, facen el favor d'eixir que l'he de vestir. Coses de dones. Segur? Sí, fora. Oh. Em cau, com si els xiquets caiguen en el món. Però si és que se me cau, no? Oh, quin desastre. Va, posa't bé les bosses. Va. Però ixas manera de caminar és que no saps com caminen les embarassades. Aixina, pa carrere. Ja sabia jo que s'acabaria malament. Què passa si a l'ambulància veuen que estic a la sala d'arròs una carro? No va passar res, que no arribarem a l'hospital. Clar, perquè abans es tancarà la presó. No, és de l'ambulància. Segur que són dels nostres. I ho explicarem tot i segur que mos ajuden. I si no són dels nostres i els denuncien, què? Sempre tan optimista, Marga. Deixa d'històries i posa't bé les bosses. Ai, que se n'ha dit una bolsa! Ai, que s'ha trencat una! Ja pareix d'olives! Què passa? Que se m'ha dit tot! Que se m'ha dit Jo ho rentaré tot, que això sí que són coses bones. Déu, quin desgavell. Quan torna Lluís a casa i es veig que és pare, així, de la nit al matí, li ve un atac. I si algú s'entera que l'ha transplantat el fill a una altra mare, li ve una
estem en olives i en salmorra. Si no fora perquè són d'origen incert, me les menjava. És més fam que el gos de la filaura. Faré una sopeta de llavors per... A mi el pista. Què fa així el meu soldador? Mira que li tinc dit a Antònia que no utilitza per encendre el gas, perquè això no és un incinerador. Qui ets? Soc jo, Lluís. Què fas aquí a aquestes hores, Lluís? Ara t'ho explicaré. Saps alguna cosa de Marta? He anat a casa i està tot obert, però no hi ha ningú. Sí, la teua dona ha estat així fa un moment i després ella i Antònia se n'han anat. A on? Per què? Coses de dones. Quines coses de dones? Coses de dones que no ens interessen, Lluís. Clar que m'interessa. I si tant t'interessa, per què no has reservat llit fa un mes, Són coses de dones, no? Et donem el sobre amb la nòmina i ja, ho apanya-te-les. Ens la passem per la pedra i ara, prende la pindoleta. Després, que tinguin el fill i portar-los a l'escola, refregar-los... Joan, què dius? I que tenen raó, que són tan explotadors com els patrons. Però què pinta Marga en tota aquesta història? Se'n va de casa, se deixa la casa oberta i no m'escriu cap nota ni res. I se'n va damunt amb la teva dona. Què t'hauria d'escriure una nota? Si tu hauries d'estar a la fàbrica treballant. Això, com és que estàs així? Què ha passat? És que hem bloquejat els trens. Tots, els cabrons s'han apujat els bitllets un 30%. I heu parat el tren? Clar, hem tocat l'alarma i hem baixat a les vies. Si hagués vist la cara dels executius, com s'han enfadat! Ui, doncs, Lluís, quin numeret el seu fet! Perdona, Lluís, però tot això em pareix un error que fa xoc a la reacció. Sí, estic d'acord, jo ja ho he dit als companys. Això és inútil, seria millor negar-nos a pagar. Molt bé. L'empresa ha de pagar el viatge, igual que les hores que fem al tren, perquè durant el viatge no fem hores extres, són hores perdudes per al patró. Això ho dius sincerament? Segur que has parlat amb algun extremista, que són tots uns infiltrats i uns provocadors. No, he arribat jo sol a aquesta conclusió. No és difícil comprendre que així no es pot viure, que no podem esperar una bona voluntat per part del govern, una intervenció dràstica per part del sindicat. I després, els sermons del partit. Ja n'hi ha prou de delegar els nostres assumptes en els altres, fins i tot per anar a pisar. I damunt, el sentit de la responsabilitat, la paciència, la comprensió. No, s'acaba. Hem de canviar les coses nosaltres sols. Lluís, tu no hauràs parlat amb un policia sense bigot que és igualet que un altre que sí que en té bigot. Qui? Un policia, un extremista que diu que convé atracar els supermercats, perquè parla igual com tu. És igual d'extremista i de provocador. No ho sé qui és. Està malament el paper. De què és? Has cantat això? Ah, sí, perdona, que tenia gana. Sense llima? Ah, cal posar-li llima? Bueno, sí, segur que està bo. Sí, molt bo. Deixa'm tastar. Està bo, Està millor del que pensava. De què és? És un menjar exquisit per al seu millor amic. Què? És com un paté per a gossos. Està tocat de l'ala? No, que sóc un gourmet. Mira, vols tastar la sopa? Mira, tasta-la. L'estava preparant ara mateix. Sopa del pista. No està malament. És una de les meues especialitats. Sopa de llavors selectes per a canaris amb pans de conill congelat. Si no li has llevat la corfa de les llavors. Això és el secret. Les llavors ben pelats i els caps de conill ben pelats.
veus els anuncis a les parets. I veus culs per anunciar sostenidors, culs i mamelles per anunciar bolígraf, iogurts, pasta de dits. I la teua dona va al teu costat, i tu la mires, i els seus cabells no són ni tan suaus ni tan vaporosos com les llimes salvatges del Carib. I el seu cabell no fa perfumar a brisa marina. I el seu cul i les seues mamelles no són ni tan tocs ni tan avelladors com els del cinema. El seu cul només és un cul. I té les mans roges i les ungles trencades i els peus inflats i tu la mires i et ven ganes de tirar-la al poal del fembre. No, és una merda, perquè es ho ha muntat així, ho emprudent tot, contaminen l'aire, converteixen la mar en una merda, i les relacions amb la gent, i el menjar... Depèn, no tot. Com has pogut comprovar, aquesta sopeta llavors no està. Joan, tot és una merda. Fàbriques que tanquen, un punt de gent que perd la faena, per no parlar d'aquells que no en tenen ni en tindran mai. I després, històries brutes com aquelles que on tenia diners guardats el papa. Vols que continue? S'ho mereix, per anar per el món predicant. Creixeu, multipliqueu-vos, que Déu vos embarassa. No hauria d'acabar prenyat. Però la teua dona sí, ja. Per què emboliques la meva dona amb el papa? De manera que no saps res, Lluís? El papa? Sí, del papa. Saps el que diu el papa a la teua nit per les nits? El papa parla amarga de mi? Sí, la teua dona estudia alemà per a comunicar-se amb ell. Saps el que diu el papa? Què li diu el papa? Que no es prenga la píndola. Però si Marga no se la pren. Ah, llavors ja ho saps. Qui t'ho va dir? Ho sé jo. No se l'ha de prendre perquè no pot tindre fills. Per una malformació, que no recordo. Tu, Lluís, tu sí que tens una malformació, clar. La teua dona està saníssima i pot tenir fills. I la prova és que en té un. Que Marga té un fill des de quan? Pues pot ser des d'ara mateix, pot ser a nascut ja, en qualsevol ambulància o on siga. Que Marga, però si no té panxa ni res. No tenia perquè s'envenava. Antònia la desenvenava. Què t'han rebut? Una panxa de 9 mesos, o de 12. Joan, què vols prendre amb el pèl? No, Lluís, vols saber-ho. Ella i Antònia se n'han anat amb l'ambulància. Si quasi ha tingut el xiquet així, Que quatxe has tingut el xiquet tot així? Sí, ha trencat aigües. Jo mateix les he soldades. Les aigües? Sí. Bueno, no eren aigües exactament, era salmón. Un parell d'olives com la que t'has menjat. Joan, dis-me on està la meva dona. No ho sé, estarà a l'hospital. Quin hospital? Si haguera reservat el llit, ara ho sabria. Dis-me on està la meva dona, t'estove! Ja t'he dit que no ho sé. Ah, no ho sé. Potser han anat al centre ginecològic. Centre ginecològic? El ginecològic és on fan els trasplantaments de xiquets. Trasplantaments de xiquets? Sí, els trasplantaments de prematurs. Lluís, en quin món vius? No saps res de trasplantaments de prematurs. No ho explicaré. Hola. Mira. Tenen una màquina amb una tenda oxigenada. Agafen la dona que té el xiquet, el trauen de la panxa, la tornen a cosir, agafen la segona dona, que és la segona mare, li fan la cesària, li fiquen el xiquet dins amb la cinta i tot, el tornen a cosir i als 5 mesos, xiquet al món. I a mi què m'importa el xiquet al món, la cesària, la segona mare? Em diràs on és el centre ginecològic dels timonis? Ja prou, tens una guia de telèfon? Per què no? No tinc telèfon, Lluís, què t'has pensat? Que a Catalunya la loteria? Anem al bar, que segur que en tenen. Espera un moment. Ara que ho pense, el centre ginecològic és a les afores. Sí, a uns 3 quilòmetres. Tan lluny? Sí, tossut, ja t'ho he dit. És on fan els trasplantaments de xiquets. Agafen una altra dona, la que traiga. Meua dona, Antònia! Ella la primera, segur que es deixa clar com és fava, segur que torna a casa amb una panxa.
Joan! Joan! No està. Que ja se n'haurà anat a treballar. Que quina hora és? Són les 5:30 del matí. Hem estat fora més de 5 hores. Mare meua! Si ni tan sols ha tocat el llit, pobret meu. És per culpa nostra, per no fer-li cas, mira quin embolic que hem armat. Mira que ets pesada, Marga. Però a veure, què ha passat? Li ho hem contat tots els de l'ambulància i de seguida mos han ajudat. Però si mos han felicitat i tot. Has de tindre més confiança en la gent. I si l'història si donen els fideus, que faré una sopeta. Però això què és? Ai, el meu Joan, que s'ha fet la sopeta en les llavors i els caps de conill. Si és que no se li pot dir res, és que s'ho creu tot. I després rebutjar els menjars. A partir d'ara li posaré caps de conills en totes les menjades. Ai, calla, que tinc l'estómac en un punt, per favor, Mira, Què fas? Ui, trac els paquets, no? No s'haurà de durar així tota la vida. no, a casa no vull resultar. No, anirem a la caseta del meu sogre, on té l'hortet. I en un parell de viatges ho hem portat tot. Ho faré jo una panxa de 20 mesos com tu. No, Antònia, que no puc més. Estic feta pos i no vull continuar. Mira que ets poqueta cosa, Ah, sí? Vés-me tu, que eres tan espavilada. Què li penses contar al teu home quan em veig ara sense panxa i sense xiquet? Ja ho tinc pensat. A veure, Li direm que has tingut un embaràs histèric. histèric? Passa sovint. Una dona creu que està embarassada i se li infla la panxa i tot. Però quan va parir, a soles lis aire. I a Sandra que he tingut jo un embaràs histèric. A Sant del Papa. Ella posa l'estiu. Irufí. I tu les feques. Que has tingut un xiquet, però l'aire, només l'ànima del xiquet. I per què no deixem estar en les panxes que duen tot en les bolses tota la vida? Clar. Quan marxem, nos estarà esperant la policia per atrapar-nos com per res. Quina setmana. Veus allà al cantó? La furgona de la policia? Mos està esperant. Si baixem carregats les bosses, a la càpsula. Bé, escolta, mentre jo torne, per si s'apaga la sopeta. Així està el soldador de Joan. I no es posa el roig viu? No, perquè no és de ferro, és d'antimoni, un altre material. Però per encendre el gas serveix. No sé, coses d'homes. Mira! Per allí va Maria! I també està prenyada! Ara creu al carrer. En aquest poble no pots tindre una idea original. Siga te la copien. A veuràs, de seguida, embarassats, els gats i els gossos. I els homes, tots xaperuts. Totes les dones prenyades i tots els homes xaperuts. M'agradaria veure per un forat la cara que posaria la policia. No ho he pensat millor. T'ho conformo. Ja ho sabia jo. Has de confiar més en la gent. Com jo, confien covards com tu. I a l'hora de la veritat no es fan arrere. Ai, vecina, saps, Marga? Si em toca la panxa, em fa recordar el meu xiquet. Xiquet? Encara que ja té 18 anys, però per a mi continua sent el meu xiquet. Realment avui és el dia de la mare. Ara estic a ploure. Estic rebentat. Tinc els peus inflats. Tu i la teua mania de recórrer tots els hospitals. Si ja t'han dit que la teua dona no està ingressada, per què tanta excursió? Qualsevol espia d'ells. Bé, escolta, jo me'n vaig a treballar que em descomptaran. Espera, mira. Crec que ha hagut un accident. De cuenta per volta. Arrere, aparteu-vos, que és perillós. Podrien estar
carregats d'un material inflamable i explotar d'un moment a un altre. Hola, inspector. Sempre ens trobem en situacions agradables. Ah, és vostè. Vaja, quina vida la nostra, eh? Em coneixes? Sí, és una amic. Però per a mi que és un... A la policia? Sí. Inspector, ha vist què posa en el camió? Posa sosa càustica. Això es flota. Sí, però això és el que posa fora i no sabem què és el que hi ha dit. Mire que desconfiat. No sap que estos camions són de transport internacional i que passen molts controls. Imagina si arriben a posar una cosa per l'altra. Ja veurà com no es pot. El camió pot ser que no explote, però a mi m'explotaran les pilotes. Sap que estic dret des d'ahir al matí. I nosaltres què, Lluís? Alçar-se, agarrar l'autobús, fitxar, anar a la fàbrica, la cadena de muntatge, tornar... Vostè ja està preparat per ingressar en la policia. Per què no ocupa el meu lloc, eh? Jo en el seu lloc començaria per fer retirar tots els sacs, perquè amb la pluja que cau, com tot això comença a bullir, ja veurà quin desastre. L'advertís que càustic vol dir... Té raó. Sempre m'ha agradat la gent amb iniciativa i bona voluntat. Vinga, flow. Quines idees se'n passen. I si és el teu problema, tens massa idees, patxoca. Vostès que han arribat abans no han vist els camioners? És veritat. A veure si s'han quedat dins la cabina. No, s'han salvat. Encara gràcies. Sí, però han eixit volant. I això per què? Pues perquè estos sacs que salvem amb tanta generositat no contenen sosa càustica, sinó sucre i els altres arròs i aquells d'allà farina. Què? Quina cara més dura. I on s'ho hem portat? La primera càrrega anava a Suïssa i la segona a Alemanya. I com s'ho apanyàvem amb els controls? Només hi ha un control a l'Eixida, Isen, i ja no hi ha qui els pare. No m'ho puc creure. Has sentit, Lluís? Els pirates dels patrons no tenen suficient en aguardar tot el menjar per a pujar els preus quan vulguin, sinó que, a més, se l'emporten. Molt bé, indignes, parle indignes, que la indignació és la millor arma dels covards, eh? Moltes gràcies. Que vostè què pensa fer? Pues mire, gràcies a vostès salvarem la mercaderia, perquè l'havíem de salvar, no? A la nit posaré un informe i la denúncia. Així, per la nit la televisió podrà informar de la ràpida i espectacular acció policial i els responsables quedaran avisats amb antelació suficial. Com a mínim, la mercaderia... La tornaran als propietaris després de fer-los pagar una multa contra la qual recorreran tantes voltes com calga hasta fer-los pagar només la fiança. No m'ho puc creure. Jo tampoc m'ho puc creure. O veu, no s'ho creu ni vostè. Però jo no m'ho crec perquè sóc policia. Però vostè, bueno, vostè... Perquè sóc un covard, no és molest. Però què feu? Que s'emporten els sacs! Hem descobert que som de farina i sucre! Cabron, malparit! Saps què et dic? Que sóc partidari d'agafar aquests parells de sacs i de portar-me'ls a casa. Què dius? No voldràs posar-te a l'altura d'aquesta gentola, que ni són obrers ni són res. Jo no m'emporto una cosa que no sigui física meua. Com que no és teua? Qui fa tot això? Qui ho sembra? Qui construeix les màquines per a treballar? No som nosaltres, sempre i únicament nosaltres? I els empresaris no són sempre els que ens estafen? Molt bé. I com aquest és un país de lladres i bandolers, aquí el que més furta és el més espavilat. I qui no furta és un imbècil. Pues saps el que et dic, Lluís? Que jo em sento molt orgullós de ser un imbècil en un país de lladres i de bandolers. Ja, això es diu orgull d'imbècil. Tu ho pots dir? El teu discurs és el d'un subproletariat desesperat que no veu cap solució que no siga apanyar-se les fortunes. Tot jo per a mi i tot per a mi mateix. Però això és precisament el que volen els patrons, perquè així es veuen en la necessitat imperiosa d'imposar l'ordre amb un cop d'estat. Els cops d'estat només es produeixen quan els obrers anem amb el cul per terra i no es movem per agafar les coses que són nostres. Però per això estan els sindicats. I no em vingues ara que si s'adormen, que si no fan res, perquè tot ho organitzen ells. Ho organitzen perquè abans s'han manejat les bases. La creativitat de les bases. No? I els sindicats sempre tenen quan està tot fet, no? Vinga, home, no és premis el pet, és que ja no creu ni en els sindicats. Sí que crec en els sindicats, Joan, però quan dirigim nosaltres les accions, no quan venen ells a dir-nos què hem de fer. Venen a ofegar les iniciatives, a pactar per no comprometre l'equilibri del govern.
i volen que es deixem manipular per això que es diuen la unitat dins de la direcció del sindicat. Què passa així? Ja ho veu, carregat per salvar la pàtria. Però què diu? Això és una expoliació. Si és el policia del bigot, has vist com s'assembla al abans? Vosaltres! Quiets ahí! Amolleu els sacs! Amolleu-los o disparen! Se n'han escapat. I a vosaltres qui us ha donat permís per posar els sacs? Vaja, home, si encara es fotrà una hòstia. Alerta con la pistola, senyor guàrdia. Procure no entropessar, que vostès han tropessat molt fàcilment. No us passa gràcies, l'ha vist? Bé, però... Estem fent un favor. No necessita favors, fora d'ací. Bé, com vulgui, però que conste que on se ho ha dit el policia de baix. Si és així, poden continuar. No toquen res. Vaig a inspeccionar-ho tot primer. Ara tornem. I ara què fem? És una miqueta bèstia, però en el fons és bona persona. Va ser ell qui va ajudar la teva dona i qui va cridar l'ambulància. No és com els altres. Joan, no te ho havia dit. A partir de demà es despatxen de la feina. Qui t'ho ha dit? Ho sé jo, m'ho van dir ahir. Tots els que fem 26 hores se n'anem al carrer. I d'ací 15 dies tanquen. Però si no estan en crisi, al contrari, crec que tenen feina per a uns quants anys. Per a ells és igual. S'ho poden portar tot a Xile, que allà guanyen més diners, o millor encara, a la Xina. La mà d'obra és més barata. I per més coses. Salaris congelats, poques vagues i pactades, un govern que garantís la pau social i nosaltres al carrer. Apanya't i agarra així. I el teu orgull de ser un imbècil demòcrata legalista? Mira, Lluís, hi arriba un moment que fins els més imbècils recapacitin. Nosaltres hem treballat, no? Doncs tot això és nostre. Vinga, apanyem. Vosaltres! Apanyeu els sacs! Deixeu els sacs ahir a la mateixa! Que disparen! Dispara, però els teus collons! Totalment. Lluís, ja arribem. Espera un moment. Merda, n'hi ha una furgoneta de la policia al cantó. Mira, aquelles dones que travessen el carrer no són les nostres? Quines? Sí, aquelles d'allà. Mira, una d'elles està prenyada. No poden ser elles. Fixa't bé, estan les dos prenyades. És veritat, no poden ser elles. Espera, mira, merda, no poden fugir. Què passa? El guàrdia civil ens ha seguit. Algun confident li deu haver dit. Segurament ha sigut per furtar massa poc. És lògic, sap on vius, segur que va a casa. Tens raó. Anem a la guerra. D'acord, anem per ací i el despistarem. Entra i tanca la porta. Pareixem estibadors, tant de carregar i descarregar. Sempre estàs queixant-te. Si tenim verdures pa un mes. Sí, potser mos hem passat una miqueta, però no hi havia més remei.
Ai, la sopa, que es deu haver pastrat. Si ni tan sols ha bullit. Ai, el gas. Veig que no ha perdut el xiquet. I vostè, enhorabona, en menys de 5 hores ha fet l'amor, s'ha quedat embarassada i ja està a punt de parir. L'avise que vostè comet un greu error. L'error l'he comès abans al creure'm tot el número del part. Estic tot el dia veient a dones embarassades. Els homes ixen a fer neteja i ho passen a les dones, que se fabriquen una panxa i ja està. Estic tot el dia veient a dones madures, jovenetes, xiquetes, fins i tot una velleta de 80 anys. L'he vist amb els meus propis ulls, amb una panxa, pareixia que portava bessons. Ja, però això és per la santa patrona. Quina santa patrona? Santa Eulàlia era una santa que no podia tindre fills. I el senyor, quan ella va fer 60 anys, li va fer el miracle i es va quedar embarassada. Quines coses? I l'home en tenia més de 80. Vaja. De manera que per recordar el miracle, totes les dones passegem en una panxa postissa durant 3 dies. Quina tradició més bonica. I per això salten supermercats, no? Les coses que se veuen per la fer religiosa del poble. Vinga, fora les coses que heu portat o acabaré per perdre la paciència. I que si la perd, mos arrencarà la roba, perquè l'avisé, si mos toca un sol cabell, serà víctima de la maledicció. No em passa a riure. Quina maledicció. La que va caure sobre l'home de la dona, de la santa, que com que era un incrèdul, li va dir: Santa Eulàlia, deixa d'històries, ensenya en la panxa que jo no sóc el poble. Però va cometre el miracle. La santa es va obrir el vestit i va brollar tota una cascada de roses. Molt bonic el miracle. Però encara no s'ha acabat. L'home, com que era un incrèdul, se li ennuvolà la vista. Santa Eulàlia, no m'hi veig, Déu m'ha castigat. Ara ja teu creus? Sí, crec. I per ser miracle, d'entre les roses aparegué un xiquet de 10 mesos que parlava i rut. I que li va dir: Mare, Déu et perdona, pots morir tranquil. I posant flor en la maneta, i el vellet va morir. Ja ha acabat. Ara ensenya'm les roses. De manera que no creu en la maledicció. No, en absolut. No la tem? No, ja li he dit que no. Molt bé. Després no diga que no l'he avisat. Marga, mos descobrirem alhora. Santa Eulàlia, del bon tracte i no creda en el miracle, Caiga en la maledicció. i qui faça la mala acció de voler mirar les panxes, que s'atinga les conseqüències. Ves que tinga tanta honrada, Nit i bona en la mirada. jo diria que són verdures. Verdures. Els carxofes, Jo també portava coix. Pots saber per què duien tota esta verdura amagada a la panxa? és que hi ha alguna llei que prohibisca a un ciutadà, sobretot si és dona, portar verdures a la panxa. No, no hi ha cap llei. I que no, doncs no n'hi ha res més que parlar. Adéu. Com que adeu? Vull saber per què duien tota esta verdura amagada en les panxes. Ara mateixa. Jo li ho he dit per la santa patrona. I qui no crega serà víctima de la maledicció. Santa Eulàlia, teu contra... Què passa ara? Se'n va la llum? La llum? Jo m'hi veig perfectament. I tu, Margat? Jo? Ahí! Que se fa fosc, que no veu que es fa fosc? Això és vostè, que se li va la vista a poc a poc. Que serà la llum que t'estolla. Per favor, on hi ha l'interruptor? On està l'interruptor? Doctor, així.
Que crema, Deixa'm! M'he cremat la mà! Però si ja li ho he dit, es falla la flama. He tornat sec! Això és la maledicció, ja li ho he dit. La porta! Vull calar la porta! Dóna la porta! Espera, jo el portaré. Aquí. Així, la porta, ja sap, van a baix i a la dreta. Ale! M'has trencat el cap! El xiquet, que ha donat el front en la maneta. Contrafotre la maneta! Marga, que s'ha desmaiat. Segur que no s'ha matat? Ai, no sé. Ai, que no respira. Ai, Antònia, que he mort un guàrdia civil! I ara què fem? I no preguntes a mi, jo me'n vaig a casa. Ara he ficat les claus. Molt bé. Ho he de fer jo tot, no? Visca la solidaritat. Ai, així estan. Ui, però si jo no les havia tretes. Si han tingut dins a la butxaca. Ai, Déu meu, que deuen de ser de Lluís, que haurà vingut a buscar-me i no m'haurà trobat. Si és així, segur que torna per elles. Sí, claro, i s'haurà trobat en Joan i li haurà dit que estic prenyada. I què li conté jo, que jo no soc com tu, que te les inventes volant. Jo m'esperé així i ja t'espanyaràs tu per explicar-li-ho tot. Però ho explicaràs tu tot. I ho he de dir jo. I que has d'encarregar-me de tot. Escolta, Marga. Me trobo aquesta mar, de veritat. Tu veus? Tu ja estàs mirant, Inés. Jo li ho he dit. Espai en Santa Eulàlia, que és una cosa molt terrible i rancuniosa. És una línia davant. Què fas? La respiració artificial. Però que això no s'estira. Has de fer la respiració artificial, però com els ofegats. Sí, home, no voldràs tu que em posa a besar guàrdies civils? Què dirà el meu home? Millor besar tu, que és més jove i més moderna. Ui, sí, clar, i alguna altra. Necessitem una bombona d'oxigen. Una bombona? Clar, el meu home en té una. Té una d'oxigen i una altra d'hidrogen. Farem la d'hidrogen i ja està. Hores que ve. Així està, ajuda. Serà com si haguera passat un mes al camp. Graciosa. Estàs segura? I ja veuràs com queda d'allò més bé. Ole. No digo l'oxigen. Ahora, ya veuràs com enseguida respira. Ja arreglat. Antònia, que només la puja pa camó, que no la baixa. Antònia, para, que estàs sufrando como un baló. Que te perdona! Que no la molla! Marga, què? Hem embarassat un guàrdia civil. No és ell. S'assembla, però no és ell. Saben amb mi? No, perdona, és que l'havien pres per una altra persona. Caram, sí que s'assembla al policia sense... Policia? Escolta, jo sóc empleada de la funerària. Perdona, però és una costum. No passa res, si tot el món ho fa. A voltes em miren les fills i també ho faig jo. Que simpàtic. Escolta, vostè no sabrà on viu un tal Pere Canut? Sí, viu així, al tercer, sí. És que els he de donar una coseta. No saps si es troba en casa? No ho sé, deu d'estar a l'hospital, sap? Sempre està malalt, el pobre. Quina vida. Ja ho pot dir, perquè s'ha mort. Vostès no saben si n'hi ha algun parent del difunt que estigui en casa o... El seu fill crec que torna a la nit, però no seria millor dur el taüt a l'hospital. No, és que vinc de l'hospital, però ja no n'hi havia ningú.
escolta, deixa el taüt a la porta de casa i quan arriba el seu fill dirà vaig a esperar mon pare. Però ja s'ho pot imaginar, un taüt abandonat. No puc, els xiquets es ficarien a jugar, com si fos una canoa. No sé què dir-li. Vostès pareixen persones de confiança. Sí, com Maricent. I són veïns, no? Sí, jo visc així. De categoria. Jo els deixo el taüt, vostès me firmen el barat d'entrega i ja està, tot arreglat. Taüt a ma casa. Taüt a ma casa. No, ocupa poc de lloc, no carregues. Val, no, però no és això, és que no tinc les claus. Vaig, quina llàstima, me l'hauré de tornar a emportar. Escolta, tinc una idea. Sí, mire, jo visc així al costat. Si vostè es fia, jo me'n faig. Perquè em fie i no sé com agrair-ho, de veres. No té importància. Firme mai. Però voldria que me fera un favor, si està mal. Sí? No tindrà alguna cosa per a deixar-nos per a transportar. És que tenim ahí uns sacs amb un material que és molt delicat, amb la pluja... Pues sí, mire, ara que ho diu, tinc la furgoneta un parell de caixons que potser li van bé a vostè. La veritat, Joan, és que has estat molt avispat. Vaig a veure si això els val. Jo és que també anava a passar-me antes després per un bancalet i anàvem a agarrar unes talonxetes, però no vaig a fer-ho, així que tot per a vostès. És perfecte, moltes gràcies. Vinga, pues que vaig a fer, Adéu. Agarra si això. Ha dit que va a furtar-te anoche. Això és un país de lladres i de balconers. No me sorprèn res. La veritat és que sí. Ara amaguem els sacs així i ja que anarem cuidado en el guàrdia civil. Tinc una idea. Ves tu davant i jo aniré després, et seguiré. Val, dona'm les claus i vaig jo davant i tu encauçarà. Quin morro que tens, Antònia. Tenim així un mort a casa i tu només penses com han portat 3 fideus per ahir. Ai, filla, si en un parís de viatges ja hem acabat. I a més, si està mort, mort està. I si està viu, ara sol serà i se n'anirà de genolls cap a l'ermita de Santa Eulàlia per agrair-li el miracle. Vista recuperada, una salut excel·lent, encara que un poquet embarassat. Sí, tu, burla't, que ja veuràs a què ens espera. Pitjor que fins ara, impossible. Va, ajuda'm i l'amagarem. On vols que el posem? A l'armari, ho he vist al cinema. Els morts sempre a l'armari. Si tu m'ho dius... Ai, caram, confessa! Realment és un pes mort! Ai! Era un pla. Espera, que trobaré una perxa. Perfecte. Ai, que la panxa no tanca. Espera. Mira, està fent-se de dia i plou! Vaig a fer un paraigües i unes botes. Ho faig tu. Ja m'ho necessito. No hi ha ningú! Qui és? Marga! Ai, és tu, ja Amor meu, per fi! Ai, deixa'm que et mire, però si no t'espatxa i el xiquet l'has perdut. No, tot ha anat bé, tranquil. De veritat, conta-m'ho tot, Marga. Tot? Tot! Ai, després potser serà millor que t'ho conta, Antònia. Han arribat les nostres dones? Corre, Antònia, corre! Banya!
espera, tinc una idea. Amaguem els sacs darrere del sofà i els calaixos dins de l'armari. Corre, corre, una pressa, una pressa, una pressa. Una pressa. Antònia, t'espero fora, Txell, no preguar. Hola, Joan. Hola, Marga, com estàs? Lluís m'ha dit que ha anat tot molt bé. T'han fet el trasplantament? Abans, que volies en tanta pressa. Antònia, t'han fet el trasplantament? Una miqueta. És una cosa, com te ho explicaria? T'han fet la cesària? Sí, però menudeta. Què menudeta? Menudeta, per damunt, per damunt. A tu també te l'han fet? A mi? No sé. Antònia, m'han fet la cesària. Però, què donen sant? Com ho ha de saber si l'han dormida? S'han fet a despertar? Ja està bé l'interrogatori, Home, Joan, quan penso que hem estat a l'hospital, els metges no volien que mos alçarem de aquí, però per no preocupar-nos, hem vingut així, corregent. I això que tu sempre estàs en això de la solidaritat amunt i avall. Tens raó, Antònia. Has fet molt bé. Antònia, eres molt bona amiga. Això són les grans amigues. Com tu. En això Lluís té raó. Marga, agraeix-li-ho tu també. Ai, gràcies, Antònia, eres una bona amiga. Però prou, que encara em faràs plorar. No estigues així, senta't, tens que descansar, que amb tot això de la cesària ja hauries d'haver-te quedat un parell de dies més a l'hospital. No, si estic molt bé, no m'han fet patir gens. Es pot passar? Moleste? Vale, pase. Vale, com estàs? Mira, és mon pare, Lluís i Marc. Amb un altre? No has vist com s'assembla ton pare? No comencem, que jo no me'n vaig gens, Ui, la meua Antònia! Com estàs? Quant de temps? Com estàs, filla? Estàs més jove i més guapa, Com estàs? Ella no és Antònia. Antònia està allí descansant. Descansant? Que estàs malalta, filla? No, pare, és que espera un fill. Oh, i on se n'ha anat? No patisques, filla, que tot s'arreglarà. Però si està així, ja ha tornat. Ai, que major no has fet, fill. Però no està bé per esperar a una mare. Si és el meu amic. Això està molt bé, els pares han de ser amics. Parlant de tot un poc, he vingut a portar-vos una carta que ja he plegat amb la casa. Diu que vos tiren, que fa 4 mesos que no pagueu el lloguer. Tingui, està ahí. Què dius? Això no pot ser, si Antònia ha pagat religiosament tots els mesos. Veritat, Antònia? Home, religiosament? Sí, clar. El comissari, que s'encarrega de la desocupació, l'ha dut a ma casa. Se veu que no paga ni vosaltres ni tota la finca, aneu tots fora. És veritat, què significa? Anem tots al carrer. Antònia, em vols explicar què significa tot això? No crides, que espantaràs al xiquet. Antònia, això cosa que fa 4 mesos que no paguem el lloguer. No pot
pots explicar? Sí, és de veres. Fa 4 mesos que no paga el lloguer. Ni la llum ni el gas. Per això avui us han tallat el subministrament. Que no has pagat la llum i el gas? Però i per què no has pagat? Perquè entre els dos no guanyem ni per a donar-te tu de menjar, Joan. Però i per què no m'havies dit que te faltaven els diners? I què hauries fet tu? Furtar? No, clar que no, però no sé, suposo que... Supose que hauries començat a blasfemar en 7 idiomes que aquí no m'alara et casares amb mi. I tu, Marga, tu has pagat la llum i el gas? Jo el lloguer no, però la llum